Manuel Vicent, i és que si seguim l'argumentari que vostè ha utilitzat, el tema dels conforletes com a mínim s'haurien d'haver abstingut, perquè igualment que així diuen, n'hi ha 3 informes que avalen el canvi de contracte i a més, en aquell moment que se firmen els contractes no n'hi ha un informe d'un tècnic que avale la firma del contracte. Senyora Álvaro, s'ho va fer dret. Estic explicant per què vostès haurien de votar com a mínim abstenció en aquest punt, seguint el seu argumentari. Vale. Però li estic explicant per què s'haurien d'abstindre com a mínim en el tema de les conforletes. Per el mateix argument. Vostès diuen el que volen i jo també els vaig a dir el que crec convenient. I el que crec convenient és que si així s'abstenen, perquè hi ha informes que els diuen que no està ben fet i que en aquell moment ningú tècnic informa de lo que estaven fent en les conforletes el mateix, en aquell moment no hi ha cap informe del tècnic que avalara la signatura de les conforletes i actualment hi ha informes que diuen que és anul·lable. Jo no entenc el sentit del vot. Que en l'altre voten en contra i en este que s'abstinguen. No ho entenc. Però més enllà d'això, a mi m'agradaria explicar una cosa per a que l'entenguen els veïns. Hem parlat abans, encara que alguns no escolten, hem parlat abans de que el Partit Popular, quan governava, feia escapades cap endavant per a endeutar-se. Per exemple, lo de les conforletes és un clar exemple. Per què vaig a preguntar als tècnics si puc o no puc? Doncs ho faig perquè si me van a dir que no, no puc tirar cap avant. I el tema dels lloguers, jo intento no parlar tant, els lloguers de l'empresa municipal amb l'Ajuntament, allò que perseguien era endeutar-se més i els explicaré com. Si l'empresa justificava que els ingressos venien del mercat, és a dir, d'altres organismes que no era l'Ajuntament, no computaven el deute de l'Ajuntament. I per això el que es feia era firmar lloguers en l'Ajuntament de forma que quedava com que l'empresa estava rebent ingressos de mercat. I així se podien endeutar més i se trobaven que la llei marca un endeutament màxim del 110% i si no has de demanar permís al Ministeri d'Hisenda i així estaven per el 400 i acumulaven l'empresa municipal. Però quan rebia ingressos de mercat, que eren els ingressos que injectava l'Ajuntament via lloguers d'edificis públics, ells tiraven endavant i s'endeutaven i han deixat la situació que han deixat. Encara que passen de tot i no escolten a ningú, jo intento escoltar i crec que un poquet de respecte i de per favor entre tots estaria bé. Aleshores, no entenc el sentit del vot del Partit Popular. Pense que els lloguers s'han utilitzat per a endeutar l'Ajuntament i deixar-lo en la situació d'asfíxia econòmica en la que està i vostès, mentre, riguen-se i facin les gràcies que vulguin. Nosaltres anem a votar a favor, que creiem que és el que toca ara mateix.